Continuem amb el punt 7 del temari, determinació de funcions. Anem a trobar funcions de segon grau, en aquest cas si ens donen punts. Per trobar una funció de segon grau necessitarem, normalment, sobretot si és completa, necessitarem, i no ens donen informacions addicionals, necessitarem 3 punts. I com es troba una funció de segon grau a partir de 3 punts? Doncs substituint. Per exemple, diu... hem de trobar una funció de segon grau que passa per aquests punts d'aquí. Important, si tenim informació de x igual a 0, podríem començar per aquesta d'aquí. Ataquem el punt B, 0 menys 4, i això vol dir, recordeu, que quan la x val 0, la y val menys 4. Partim de la nostra fórmula inicial per funcions de segon grau, igual a x al quadrat més bx més c, i substituïm la x per 0, aquí ho teniu, la x per 0, i la y per menys 4. Si us fixeu, això se'n va perquè dona 0, això també dona 0 i ens queda que la c val menys 4. Per tant, nosaltres ja sabem que la nostra funció de segon grau és igual a x al quadrat més bx menys 4. Què fem ara? Doncs aplicar un altre punt. Per exemple, aquest d'aquí. Quan la x val 2, la y val 4. És a dir, agafem la nostra funció, substituïm la x per 2 i la y per 4. 2 al quadrat donaria 4, per tant tenim 4a. Aquí tenim 2b i menys 4. Anem a donar-li aspecte de sistema. Posarem les incògnites a un costat i els números a l'altre. En aquest cas, aquest menys 4, que està negatiu, passaria positiu a l'altre costat, o sumem 4 als dos costats de la igualtat, i 4 i 4 farien 8. Podem simplificar aquesta expressió d'aquí dividint entre 2 i ens quedaria 2a més b igual a 4. Ja tenim la primera de les equacions que ens permetrà trobar quan val a i b. Fem el mateix amb el punt C, menys 1 i menys 5. Quan la x val menys 1, aquí ho tenim, substituïm la x per menys 1, la y val menys 5 i calculem. Menys 1 al quadrat donaria 1, per tant 1 per a que donaria a. Això seria menys 1ab i el menys 4. Sumem 4 als dos costats de la igualtat, o el que és el mateix, passem aquest 4 negatiu a l'altre cantó positiu. Menys 5 més 4 ens donaria menys 1 i per tant ens quedaria que a menys b és igual a menys 1. Fixeu-vos que tenim dues equacions i dues incògnites i que això és un sistema. Anem a resoldre el sistema. El mètode més fàcil de resoldre aquest sistema d'aquí és reducció. Si sumem directament, les b's se'n van. Ens quedaria 2a més a, que serien 3a, les b's se'n van, i 4 menys 1, que donaria 3. Per tant, ja hem trobat la a. La a seria 3 partit per 3, és a dir, la a val 1. Per trobar la b, recordeu, com tots els sistemes, agafem una de les equacions, en aquest cas he agafat la segona, i substituïm la a per 1. Llavors, aquest menys b l'he passat a l'altre cantó positiu i aquest menys 1 l'he passat a aquest cantó positiu. Recordeu que sumem la mateixa quantitat als dos costats de la igualtat. I, per tant, b és igual a 2. Ja hem trobat quina és la nostra funció de segon grau. Substituïm la a per 1, substituïm la a per 1 i per tant ens quedaria x al quadrat, 1x al quadrat, i la b per 2 i per tant ens quedaria més 2x i menys 4. D'acord? Molt bé, fins aquí la determinació de funcions a partir de punts. En properes situacions el que faríem seria determinar funcions de segon grau a través d'imatges, determinar un moviment parabòlic, que el podem fer amb els coets que heu preparat amb el David o llançant a cistella, i també trobaríem equacions o funcions, en aquest cas de segon grau, a partir de patrons, en aquesta activitat tan maca de Lluís Mora, escuradents i formes geomètriques, o en aquesta situació d'aquí també hauríem de ser capaços de trobar funcions de segon grau que responguin a aquesta situació d'aquí. Molt bé. I al proper punt del temari el que farien seria una activitat pràctica que s'anomena envoltant de funcions, a la qual li tinc molt de carinyo. Molt bé, ens veiem al proper vídeo.